Aquest dissabte, dia 11 de desembre, al camp de tir La Murta de Vandellòs va acollir una tirada solidària en favor a la Marató de TV3, enguany dedicat a la salut mental. La jornada va començar ben d'hora amb un esmorzar solidari on es venien mini entrepans a 2 €. Arribat al migdia, es va dur a terme un tast de musclos a la sal entre tirada i tirada. A més, es va rifar una garrafa de 5 litres d'oli del Jaume de Cal Barceló. D'aquesta manera, Vandellòs dona per finalitzat els actes de la Marató de TV3 amb una xifra total de 7.300 €. 127 euros amb 61 cèntims.